Guillem Ginart ha dimitit com a batlle de Campos després que no ha prosperat la moció de censura que pretenia convertir la cap de llista del PP al municipi, Margalida Ginart, en nova batllessa. S'obre ara un temps de negociació per decidir si es restableix el pacte entre Unió Mallorquina i Campos pel Canvi. Un únic punt a l'ordre del dia al ple de Campos d'avui, la moció de censura del Partit Popular i Campos pel Canvi per treure Guillem Ginart de la batllia i donar-la a Margalida Ginart. Però l'oferta darrera hora d'UM de cedir la vara a Joan Pons ha fet dubtar a la coalició d'esquerres, que ha proposat una alternativa. El nostre oferiment no és un pacte de Campos pel Canvi amb UM, sinó nosaltres és un pacte de 13 regidors, que cada un serà d'un partit diferent, per veure si som prou madurs per asseure'ns a una taula i ser capaços d'arribar a punts concrets. Finalment, els regidors de Campos pel Canvi, Joan i Mateu Burguera, s'han abstingut llevat de Guillem Vidal, que ha votat a favor de la moció de censura. Perquè pensam que el poble en el 2007 va votar per un canvi i el que creiem que s'havia d'intentar és mantenir aquest canvi per aquest any i mig que quedava. Així, la moció no ha tirat endavant, un fet que ha indignat el Partit Popular. S'ha demostrat qui té paraula i qui no en té, qui pot sortir demà amb la cara alta pel carrer i quina pintura haurà de cotar el cap. Tal com havia promès en acabar el ple, Guillem Ginart ha dimitit com a batlle i ara s'obre un nou període de 10 dies de negociació. UM dona per fet qui serà el nou batlle. Sé que li ha de fer il·lusió que en Joan serà un gran batlle per aquells ànims que mos queda i que serem capaços entre tots de complir els compromisos que mos han marcat en el poble, que al final és el més important. El dia 9 de gener es decidirà el futur polític de Campos, coincidint amb el dia de Sant Julià, patró de la localitat. L'expectació pel ple de Campos ha superat les previsions. No només centenars de veïnats s'han acostat a l'Ajuntament, també destacats dirigents de la política balear, especialment del Partit Popular i d'Unió Mallorquina. S'ha hagut de tallar el trànsit i instal·lar altaveus perquè tots els interessats poguessin seguir el ple des del carrer. Dins l'Ajuntament, gairebé totes les cadires han estat ocupades pels polítics. El seguiment dels parlaments han estat aplaudits pels simpatitzants de cada opció, un ambient més propi d'un camp de futbol. Una vegada finalitzat, els veïnats han quedat astorats amb un resultat que pocs esperaven. Perquè els polítics segueixen la seva mida i els pobles se passen per forro. Si tenen de dir, pareix una presa de pèl. Hi ha altra solució més que aquesta, suposo jo. És el poble que va de dir. És el poble. Ara amb el resultat és una negociació noves que faran. Tristíssim per jo. Donam una imatge als campaners que és molt trist. Ja toca ja massa això, ja passa. Que tot s'acompongui i res més. I com al futbol, el públic ha quedat comentant les jugades en una jornada insòlita pels veïnats de Campos i de qualsevol municipi.